Al municipal de Sant Francesc és molt habitual veure aquesta imatge. Només homes juguen a futbol. El club, però, lluita perquè això deixi de ser així. Des de la Formentera fa anys que volem normalitzar una situació que a molts altres llocs del món i d'aquí de vora ja comença a ser normal, que és que hi hagi futbol per homes i per dones. És un anhel que des de fa temps ja és una realitat a Mallorca i Menorca. Es necessita que més clubs pitiusos treballin decididament per fer-ho. I per això necessitam rivals a Eivissa, necessitam la implicació de la federació, de molta gent, que estic segur que tothom està alineat amb aquests objectius. Trobo raro i m'estranya que a Eivissa no tinguem cap equip de futbol femení. No ho entenc. Les imatges de les campiones del món a Eivissa han estat un altre motiu per a insistir en aquest objectiu. Ara és el moment exacte per reconduir això, perquè està en un moment de gràcia, un moment bo, campiones del món. Fa dos anys nosaltres vam fer aquest intent. La veritat és que la resposta va ser molt positiva, perquè hi va haver entre 30 i 40 lotes que es van apuntar. L'any passat van venir diverses lotes dient per què i què passa. Però no va arribar, per mort que sí, van reunir-ne prou, però repeteix, no hi va haver continuació. Ho intentarem fins que aquesta situació es normalitzi, perquè creiem en això d'aquí, nosaltres creiem en la igualtat. A les pitiuses, les més petites només poden jugar a futbol si ho fan amb boixos en equips mixts fins a la categoria cadet.